Lliçà d'Amunt és un municipi de més de 15.000 habitants de la comarca del Vallès Oriental. El petit nucli de la Sagrera es pot considerar el centre del municipi, que històricament ja estava dispersat en forma de masies. Mira, tenim aquestes rutes marcades. Agafem el camí del Rieral? Vale, som-hi. El Vallès al mig d'arreu. No sé si m'enteneu. A prop de qui viu el que has de sentir. El municipi es troba dividit de nord a sud per la riera del Tenes. Lliçà d'Amunt acull un dels mercats setmanals més importants de la comarca. Amb un centenar de parades, es celebra tots els diumenges des de fa més de 25 anys. Ostres, hi ha mercat? Sí, tenim mercat cada diumenge. Sento que el sol avui surt per mi, que el benestar m'arriba ben endins. La bassa de Can Dunyó es va construir artificialment per recollir les aigües pluvials del polígon de Can Montcau. Actualment ha esdevingut un veritable oasi de flora i, sobretot, refugi d'aus migratòries i altres que s'hi han instal·lat. Ara que estem aquí ens apropem a les 24 hores de ciclomotor de la Vall del Tenes, que se celebren a Lliçà d'Amunt cada any. L'esdeveniment anual que porta més visitants a Lliçà d'Amunt i que transcendeix l'àmbit local són les 24 hores de resistència en ciclomotor de la Vall del Tenes. Aquesta cita del motor se celebra el primer diumenge de setembre des de fa més de 40 anys i està organitzada per l'Associació Esportiva Club 24 Hores. I bé, ara per aquest camí arribem a l'ermita de Santa Justa. Es tracta d'una de les ermites més antigues de Lliçà d'Amunt, de construcció típicament romànica. Les primeres referències daten de l'any 1101. El seu retaule gòtic, original de Rafael Vergós, es va traslladar al Museu Diocesà de Barcelona. Sant Esteve de Palaudàries, de base romànica, consta d'un conjunt d'església, cementiri i masia.